El 12 d'agost del 2026 hi haurà un eclipsi total de Sol visible des de Catalunya. Serà un eclipsi molt especial perquè és el primer eclipsi visible des de Catalunya i des d'Espanya des de l'any 1905, fa més de 120 anys. Aquest eclipsi serà visible en el terç sud del país, en localitats com Tortosa, per exemple, o Lleida fins i tot. La totalitat, l'instant en què el Sol quedarà totalment tapat, durarà en l'extrem sud al voltant d'un minut i mig. Durant aquests breus instants el cel es tornarà fosc, podrem veure estrelles i sobretot podrem veure la corona solar, que és la capa més externa de l'atmosfera del Sol. En canvi, des d'altres ciutats com Girona o com Barcelona, que queden fora de la zona de la totalitat, l'eclipsi serà parcial. Per poder observar bé aquest eclipsi, donat que passarà un poc abans de la posta del Sol, amb el Sol a molt poca alçada per sobre de l'horitzó, necessitem un lloc que no tingui cap obstacle, tipus edificis o muntanyes, que ens impedeixin tenir una visió directa del Sol. En funció de la posició de la Terra, de la Lluna i del Sol, podem tenir diferents tipus d'eclipsis. En el cas que la Lluna tapi totalment el Sol, parlarem d'un eclipsi total. Si només la tapa una part, parlarem d'un eclipsi parcial. I si la Lluna es troba tan lluny que la seva mida és inferior a la del Sol, el que veurem és un anell del Sol. En aquest cas, parlaríem d'un eclipsi anular.